Bé, bona tarda. La darrera ponència normativa, després vindran les comunicacions, d'aquesta tarda correspon a l'autora Núria Bosch, catedràtica d'Hisenda Pública de la Universitat de Barcelona, companya meva de facultat, especialista en federalisme fiscal, saldos fiscals i territorials i anàlisi de l'eficiència del sector públic, tema en el qual sembla que hi ha molta ignorància, almenys pel que es deixa veure pels diaris. No? És autora de molt diverses obres, especialment les més recents, Financiació de les comunitats autònomes, Polítiques tributàries i solidaritat interterritorial, i amb Marta Espasa i Albert Soler Oller, i ho traduiré de l'anglès perquè no es noti massa que la meva pronúncia és desastrosa, La política econòmica dels fluxos fiscals interregionals. Bona tarda. En primer lloc, gràcies als organitzadors per la invitació a estar avui aquí a aquest seminari. Entremig de prestigiosos historiadors, jo doncs, sóc una mica l'economista, no? Que crec que sóc l'única que intervé en el seminari. Començaré la meva intervenció parlant del concepte de balança fiscal, que crec doncs, que és un concepte que tothom coneix. Catalunya jo crec que deu ser un dels països del món en què aquest concepte és més popular, però en tot cas per refrescar les idees recordem que els ciutadans tenen relacions fiscals amb diversos nivells de govern, el central, l'intermedi, que seria doncs, la Generalitat, l'autonòmic i el govern local. A la balança fiscal només tenim en compte els fluxos amb el govern central. Quins són aquests fluxos? Doncs, per una part, els impostos que paguem en el govern central, les cotitzacions socials també, i per altra part, la despesa que fa el govern central a Catalunya. Aquesta despesa pot ser directa, que faci doncs, la despesa d'una manera directa, valgui la redundància, al govern central, a través d'inversions, el pagament de les pensions, o de forma indirecta, mitjançant transferències a administracions subcentrals, a la Generalitat o als governs locals. Bé, doncs, la balança fiscal comptabilitza aquests fluxos i el dèficit fiscal que té Catalunya no és altra cosa que la diferència entre aquestes despeses directes més les transferències que fa els governs subcentrals menys els impostos que paguem al govern central. Aquesta diferència doncs, és negativa, per això parlem de dèficit fiscal, en canvi doncs, hi ha altres territoris de l'Estat espanyol que tenen superàvit, que la despesa que fa l'Estat supera els impostos que aquest territori paga. Parlaré també breument de metodologia per situar les dades a què em referiré. Hi ha moltes metodologies? Doncs no. De fet, doncs, les balances fiscals hi ha dos grans enfocs que estan doncs, àmpliament recolzats per l'acadèmia a nivell internacional. Un és l'enfocament de la càrrega-benefici, que aquest enfocament el que fa bàsicament és intentar mesurar com les polítiques públiques incideixen en el benestar dels ciutadans. Per exemple, doncs, quina és la càrrega que tenen pels impostos que paguen, com es beneficien dels serveis públics. Per tant, entrem en el benestar del ciutadà, entrem en el benefici que rep dels serveis públics i la càrrega que ha de suportar pagant impostos. En canvi, hi ha un altre enfocament, que és el del flux monetari, que aquest ens serveix més per mesurar l'impacte econòmic que les polítiques públiques tenen en un territori.
És a dir, l'acció del sector públic en un territori. Si el sector públic doncs, inverteix en un territori, això òbviament té un efecte econòmic positiu. Per tant, aquest enfoc intenta mesurar aquest impacte de l'acció pública en un territori. Com dit, aquests dos enfocs estan internacionalment validats i estan recolzats per a nivell acadèmic. Anem a entrar una mica més en què es diferencien aquestes metodologies a l'hora d'assignar doncs, despeses i impostos a un territori. En l'enfocament de la càrrega-benefici, moltes vegades es diu l'enfocament del flux del benefici, per simplificar, les despeses es comptabilitzen allà on resideix el beneficiari. Això vol dir que igual una despesa que té lloc en un territori no es comptabilitza totalment en aquell territori si es creu que hi ha beneficiaris en altres territoris. És a dir, doncs, una inversió que es faci a Catalunya, per exemple l'AVE, no?, que ve a Catalunya, es pot considerar que l'AVE a Catalunya no només beneficia en els catalans, sinó que també beneficia els madrilenys, ja que poden venir a Barcelona més ràpidament. Bé, doncs llavors aquesta despesa que s'ha fet a Catalunya en la inversió de l'AVE no s'imputa tot a Catalunya, sinó que també una part s'imputa a Madrid perquè es creu que hi ha ciutadans de Madrid que se'n beneficien. En canvi, en l'enfocament del flux monetari, la despesa s'imputa allà on es localitza, allà on es realitza. És a dir, que si fem una inversió de l'AVE a Catalunya, imputarem tota aquesta despesa a Catalunya i no imputarem despesa a Madrid. Això bàsicament té importància amb el que serien les despeses de l'administració central de l'Estat, perquè lògicament tot el que són les despeses doncs, dels ministeris, la despesa amb el sou dels funcionaris que treballen als ministeris, de les institucions centrals de l'Estat, en el primer enfoc, en l'enfoc càrrega-benefici, es reparteixen al llarg de tot l'Estat, ja que es considera que aquells funcionaris treballen per tots els ciutadans de l'Estat i, per tant, doncs, se'n beneficien tots. Repartim aquella despesa, generalment es fa en funció de la població. En canvi, en l'enfocament del flux monetari, doncs, tota la despesa d'aquestes institucions centrals de l'Estat i la despesa dels funcionaris dels ministeris la imputaríem a Madrid. Per què? Perquè aquells funcionaris, el fet de que resideixin a Madrid, consumeixin a Madrid, té un impacte econòmic per la seva economia important. Per això, doncs, molts territoris i moltes ciutats moltes vegades es barallen per poder tenir les seus d'institucions, perquè el fet aquell té un impacte econòmic, no? Per tant, en l'enfocament del flux monetari, imputaríem tot aquesta despesa a la Comunitat de Madrid. Pel que fa als ingressos, als impostos, l'enfocament càrrega-benefici imputa l'impost en allà on es considera que hi ha l'individu que suporta la càrrega d'aquest impost, no allà on l'impost s'ha generat. Això, per exemple, doncs, tenim una empresa que paga un impost de societats i està radicada a Catalunya. Aquesta empresa traslada l'impost en els preus dels productes que ven, però aquell producte no es consumeix a Catalunya, sinó que es consumeix en un altre territori de l'Estat. Doncs s'hauria d'imputar aquest impost no a Catalunya, sinó allà on resideix el consumidor, perquè és el que suporta la càrrega. En canvi, en l'enfocament del flux monetari, imputem l'impost en allà on s'ha originat, és a dir, allà on hi ha el fet imposable, la base imposable. Per tant, si aquella empresa està radicada a Catalunya, els impostos que aquella empresa paga els imputarem a Catalunya. Per què? Perquè s'originen a Catalunya de la seva activitat econòmica.
Per tant, a l'enfocament del flux monetari, fixem-se que ens dona més la idea de quins serien els ingressos si aquell territori fos independent, si, quina seria la seva capacitat per generar ingressos fiscals. El primer enfocament de la càrrega-benefici suposa, lògicament, haver de fer moltes hipòtesis, perquè, lògicament, hem de suposar quins són els possibles beneficiaris i quins són els que han de suportar la càrrega. I això suposa, doncs, haver de fer hipòtesis. En funció de les hipòtesis que fem, tindrem uns resultats o uns altres. Per tant, és més susceptible, diguem-ho així, de fer cuina. De fer cuina. En canvi, l'enfocament del flux monetari, si tenim la despesa territorialitzada i sabem allà on s'originen els impostos, és molt fàcil de comptabilitzar, no hem de fer hipòtesis. I doncs, això, en el cas de l'Estat espanyol, es pot fer perquè doncs, l'Estat té la despesa pública que fa territorialitzada a nivell provincial i, per tant, és fàcil saber què es gasta territorialment a les diferents comunitats autònomes. Un altre aspecte important de la metodologia és el concepte aquest de neutralitzar el saldo fiscal. És a dir, doncs, nosaltres tindrem un saldo, serà un dèficit o serà un superàvit, però hauríem de tenir en compte si el pressupost de l'Estat està equilibrat o no. Què vol dir? Doncs el pressupost de l'Estat pot presentar un dèficit. Les despeses de l'Estat poden ser superiors als ingressos, com succeeix doncs, en la conjuntura actual i el pressupost doncs, de l'Estat no està equilibrat. També pot presentar un superàvit. Anys enrere l'Estat havia tingut superàvit. Bé, doncs hauríem de mirar de equilibrar aquest pressupost. Per què? Perquè si no, no podrem veure els efectes redistributius de la política pressupostària del govern central. Si calculem els saldos fiscals de totes les comunitats autònomes espanyoles, hauria de ser una cosa de suma zero. Per què? Doncs els dèficits d'uns territoris s'haurien de compensar amb els superàvits que tenen altres territoris. Suma zero. Si el pressupost no està equilibrat del govern central, això no tindrà lloc. En èpoques com les actuals, que el pressupost de l'Estat té un fort dèficit, doncs lògicament això fa que tots els saldos de les diferents comunitats autònomes es tornin més favorables, en el sentit que les comunitats que tenen dèficit disminueix el seu dèficit i les que tenen superàvit també disminueix el seu superàvit, o augmenta el seu superàvit. Per què? Perquè fins i tot es podria donar el cas que l'Estat gastés tant, tingués un dèficit pressupostari tan elevat, que totes les comunitats autònomes tinguessin superàvit fiscal. Perquè doncs, la despesa fos tan enorme en relació als impostos que hi hagués superàvit fiscal. Llavors, que no hi ha redistribució? Sí que hi ha redistribució. I per veure aquesta redistribució hem de neutralitzar. Després explicaré com ho fem. I un altre avantatge de la neutralització és que serveix per analitzar una sèrie històrica, perquè si no, si analitzem una sèrie al llarg dels anys, és clar, els saldos estan influïts doncs, pels desequilibres pressupostaris del govern central i en funció, com he dit abans, de si hi ha més dèficit o hi ha superàvit en el pressupost del govern central, això influeix sobre els saldos dels territoris. Llavors, què fem per neutralitzar? Doncs, bàsicament, en el cas de dèficit, que el pressupost de l'Estat presenta dèficit, el que fem és considerar que aquest dèficit s'ha de finançar i, per tant, es finança amb endeutament. L'Estat, per equilibrar, s'endeuta.
Bé, doncs, el que hem de fer és comptabilitzar la càrrega d'aquest endeutament, perquè, de fet, doncs, aquest endeutament s'haurà d'amortitzar, genera una càrrega, i això doncs, ho paguen els ciutadans. El que es fa és, doncs, la càrrega d'aquest endeutament se suma a la càrrega dels impostos. D'aquesta manera, el pressupost de l'Estat, diríem, queda equilibrat. El dèficit que es cobreix amb deute, doncs aquesta càrrega, aquest deute, s'imputa com una càrrega sobre els impostos que paguem. Si hi ha superàvit, el procés hauria de ser al revés. Hauria de ser al revés. És a dir, que hauríem de disminuir la càrrega dels impostos perquè es considera que aquell superàvit que té el pressupost de l'Estat en el futur es pot dedicar a reduir impostos. També això, en lloc de posar l'èmfasi en augmentar els impostos, és a dir, la càrrega del deute ve a augmentar la càrrega, ve a sumar i se suma a la càrrega dels impostos, ho podríem fer via despesa, és a dir, doncs, bueno, com que tenim dèficit, el que fem és reduir la despesa fins a equilibrar-ho als ingressos. El que passa que normalment s'utilitza més aquesta, i a nivell internacional també, doncs el fet aquest de considerar que el dèficit genera deute i la càrrega del deute doncs, se suma a la càrrega dels impostos. Anem a veure ja resultats després d'aquesta petita introducció. La Generalitat de Catalunya calcula des de ja fa bastants anys el dèficit fiscal de Catalunya, la balança fiscal. Les últimes dades de què disposem són de l'any 2010, que es van fer públiques aquest any, a la primavera d'aquest any. I doncs veiem que tenim un dèficit fiscal, segons l'enfocament del flux monetari, de més de 16.000 milions d'euros, el qual representa el 8,5% del PIB. Això doncs, en termes de, per habitant representa 2.260 euros per cada català any i segons l'enfocament del flux del benefici el dèficit és més petit, supera els 11.000 milions d'euros, el 6% del PIB. Per què és més reduït? Doncs perquè imputem a Catalunya unes despeses que no tenen lloc a Catalunya. Imputem a Catalunya, com he dit abans, la despesa de l'administració central de l'Estat, que té lloc a Madrid. I això doncs, també representa uns 1.500 i pico euros per cada català any. La Generalitat té una sèrie des de l'any 1986 que ve calculant la balança fiscal de Catalunya amb l'administració central. Per tant, són 25 anys els que ja té, amb la mateixa metodologia. Aquí tenim la sèrie, veiem que va variant, però que doncs, sempre la mitjana se situa entre el 8 i 9%. Aquesta seria la sèrie que té en l'enfocament del flux del benefici, l'altra era el flux monetari, que també doncs, xana és del 6% del PIB. Bé, anem a analitzar una mica més aquestes dades. Segons l'enfocament del flux monetari, en aquests anys, no, en aquests 25 anys, doncs Catalunya aporta aproximadament un 19-20% dels ingressos de l'Estat, és a dir, un 20% dels ingressos de l'Estat es generen a Catalunya i rep de l'Estat el 14% de la seva despesa. Això vol dir que el 25% dels ingressos es queden a la resta de l'Estat, és a dir, no tenen retorn.
Ara bé, aquest retorn es fa més desfavorable si no considerem l'administració de la Seguretat Social. Per què val la pena no considerar-la? Perquè el que gasta l'administració central a Catalunya en pensions no és una despesa discrecional, està en funció, doncs, dels jubilats que hi ha a Catalunya. Per tant, si hi ha més jubilats, gastarà més, si hi ha menys jubilats, gastarà menys. Però no és una despesa discrecional. Si, per tant, doncs, abandonem aquesta despesa que no és discrecional i també doncs, els ingressos de la Seguretat Social, les cotitzacions, i deixem bàsicament la part que representa doncs, la part més discrecional de l'Estat, és a dir, doncs, la despesa que decideix discrecionalment l'Estat gastar a Catalunya, bé, veiem doncs, que aquest no retorn es fa més desfavorable. Aportem doncs, aquest 20% dels ingressos, però només en retornen l'11%. La despesa que ve a Catalunya és l'11% de la despesa que es fa a tot l'Estat. També recordem ara que nosaltres tenim una població que representa el 16% de la població de l'Estat, per tant, molt per sota del pes de la població. Això vol dir que aproximadament el 43% dels ingressos no retornen, queden a fons perdut. Això s'ha dit moltes vegades, no? Per cada euro que aportem no retornen 43 cèntims. Anem a veure també si aquest dèficit com ha evolucionat en el temps. Doncs el que veiem és que el dèficit fiscal de Catalunya té una tendència creixent. La mitjana del 1986 al 1999, és a dir, el segle passat, en termes de PIB, se situava entorn doncs, del 7,9% del PIB. Per lo que va de segle, des del 2000 al 2010, estem ja al 9% del PIB. El dèficit s'ha agreujat, segurament perquè som més rics i, per tant, aportem més. En termes d'euros per habitant, euros per català, i en termes d'euros constants, és a dir, corregits per la inflació, el 1986... Catalunya aportava per habitant 1.092 euros, l'any 2010 aquests 2.260 euros. Estic donant dades del flux monetari, sempre. Això vol dir que durant aquests 25 anys el dèficit acumulat suma 300.000 milions d'euros, aproximadament. Per veure més d'una forma més entenedora què representa això, doncs vol dir que cada català, cada un de nosaltres, hem aportat durant aquests 25 anys 40.000 euros a l'Estat sense retorn. I això vol dir que una família de 4 membres doncs, ha aportat durant aquests 25 anys 160.000 euros. És excessiu aquest dèficit fiscal? Aquesta és la qüestió, no? Bé, d'entrada sí que s'ha de dir que a tots els estats que podem analitzar, els territoris més rics tenen dèficit fiscal. Els territoris rics solen tenir dèficit fiscal i els territoris més pobres tenen superàvit perquè, lògicament, tot estat fa una certa política redistributiva a nivell territorial. Ara, la qüestió aquí doncs, és analitzar si la magnitud d'aquest dèficit fiscal que pateix Catalunya és excessiva o no. Com ho podríem valorar això? Bé, hi ha, diríem, un criteri que seria normatiu en el sentit que això s'ha dit moltes vegades, però que també a nivell internacional doncs, s'ha utilitzat,
de dir, doncs, un territori ha de pagar, ha de contribuir a les arques estatals d'acord a la seva riquesa i ha de rebre d'acord a les seves necessitats, i aquestes necessitats bàsicament venen representades pel pes de la població. Una altra manera de poder-ho valorar seria, doncs, comparant-se amb altres estats i territoris dintre aquests estats, doncs, que són relativament rics, semblants a Catalunya. Lògicament, quan fem aquestes comparacions internacionals, hem de tenir en compte diferències metodològiques que hi poden haver, ja que, com he dit abans, bàsicament hi ha aquests dos grans enfocaments, però sempre hi poden haver especificitats a l'hora d'aplicar-los. I llavors també s'han de tenir en compte, doncs, circumstàncies com els nivells competencials que tenen aquests territoris, que poden afectar. Anem primer a analitzar una mica el criteri normatiu, és a dir, el que aquí faig és un exercici de dir què passaria a l'estat espanyol si cada territori contribuís d'acord a la seva riquesa, bàsicament al seu PIB, i rebés d'acord a la seva població. Per fer això, em baso en les balances fiscals que va calcular el govern espanyol l'any 2008, referides a l'exercici 2005. És l'única vegada, doncs, que el govern espanyol ha calculat les balances fiscals. Aquí tenim totes les comunitats autònomes. Les que tenen la barra cap amunt, doncs, vol dir que tenen superàvit; les que tenen la barra cap avall vol dir que tenen dèficit. Aquí està en termes absoluts. Lògicament, Catalunya, com que és la comunitat més gran, doncs, és el que té el dèficit més gran en termes absoluts. Per relativitzar-ho en funció de la població, mirem aquest altre de gràfic, que aquí, doncs, està en euros per habitant. En aquest cas, doncs, veiem que no és Catalunya la que en euros per habitant té el dèficit fiscal més gran, sinó que és Balears. I després veiem aquí que hi ha alguna comunitat, com per exemple València i Múrcia, que de fet no els tocaria estar en una situació de dèficit fiscal pel seu nivell de renda. València és una comunitat que actualment està a la novena o dècima posició en termes de PIB per càpita, amb un rànquing de la més rica a la menys rica. Múrcia tampoc és una comunitat especialment rica. Per tant, ja aquí veiem alguna anomalia. I també veiem que el País Basc i Navarra, que són, doncs, dues comunitats riques, tenen un dèficit fiscal per càpita molt reduït. Aquí, doncs, es posa de manifest l'avantatge del seu sistema de finançament, la foralitat. Aquí ho tenim en termes de PIB. Catalunya presentava un 8,5% al voltant del 8,5% de dèficit fiscal en termes de PIB. Els resultats que va donar el govern espanyol eren molt semblants als resultats que sempre ha obtingut la Generalitat. Bé, doncs, què passaria si repartíssim, o si cada territori contribuís d'acord a la seva riquesa i, doncs, revés d'acord a la seva població? Doncs aquí són les comunitats que tenen superàvit i veiem bàsicament que totes haurien de reduir el seu superàvit, és a dir, que tenen un superàvit per sobre aquest criteri normatiu. Per exemple, Extremadura, que per cada euro pagat ni retorna 1,75, aquestes barres representen per cada euro que paguem què ens retorna. Doncs Extremadura, per cada euro que paga, ni retorna 1,75. Bé, doncs, si s'apliqués aquest criteri normatiu, en lloc de rebre 1,75, hauria de rebre 1,47. Per tant, ja veiem aquí que hi ha una redistribució molt favorable a aquests territoris. I llavors,
aquí tenim doncs, els territoris que presenten dèficit. Aquí, per tant, tenim Catalunya. En tots els casos, llevat del País Basc i Navarra, veiem que el dèficit que tenen aquests territoris està per sobre el normatiu. És a dir, que el dèficit és més alt que si apliquéssim aquest criteri normatiu. Per exemple, a Catalunya, doncs, d'acord a les dades del govern espanyol, per cada euro aportat només n'hi retornen 0,72 cèntims i, en canvi, si s'apliqués el criteri normatiu, haurien de retornar-hi 0,84 cèntims. Per tant, això, si s'apliqués, voldria dir que el dèficit fiscal de Catalunya hauria de reduir-se bàsicament uns 4 punts del PIB, és a dir, en lloc d'estar situat al 8,5% del PIB, doncs hauria d'estar situat entre el 4 i 5% del PIB si s'apliqués aquest criteri normatiu, que si podem estar d'acord o no. I llavors anem a comparar-nos amb altres països que calculen balances fiscals i que sempre també una cosa que veiem constant en aquests països que calculen balances fiscals és que neutralitzen el saldo fiscal, que aquest és un debat que ha tingut lloc sempre aquí a l'Estat espanyol, que molta gent doncs, no està d'acord amb neutralitzar el dèficit. Bueno, doncs, a nivell d'aquests països que calculen balances fiscals veiem que presenten els saldos neutralitzats. Bé, aquí tenim el cas d'Austràlia, que doncs els territoris més rics presenten un dèficit fiscal a Austràlia Occidental del 3,93% del PIB, Victòria del 0,89% del PIB. Alguns estats d'Estats Units d'Amèrica, Califòrnia, un 4,19% del PIB, Nova York, 4,03% del PIB, Massachusetts, 3,86% del PIB, que per cert, no sé si els han repartit un resum que, de la meva ponència, que aquesta dada està equivocada, ho vaig veure, no sé, devia haver-hi un error tipogràfic. Canadà, un altre estat que calcula balances fiscals, aquí tenim els dèficits que presenten les províncies més riques, Ontario, 2,33% del PIB, British Columbia, 0,90% del PIB, Alberta, 3,23% del PIB. I en el cas d'Europa tenim Bèlgica, que Flandes doncs, presenta un dèficit al voltant del 4%, 4,40% del PIB. Per tant, vist aquestes dades, podem concloure que a Espanya hi ha una redistribució excessiva i per tant doncs, que el dèficit fiscal de Catalunya hauria de ser més reduït. I per acabar ja, perquè em diuen que haig d'acabar, un anàlisi també que ens diu què origina el dèficit fiscal de Catalunya. Vaig fer un anàlisi de 4 anys del dèficit fiscal del 2006 al 2009 i el que veiem és que el finançament autonòmic, és a dir, el mal finançament autonòmic, el mal finançament de la Generalitat, és la causa principal del dèficit fiscal que té Catalunya. Diríem que aquest factor determina el 35% del dèficit fiscal. Després tenim altres despeses, altres programes de despesa, per exemple, infraestructures, determina el 10%, protecció i promoció social, 11%, seguretat ciutadana, institucions penitenciàries, 10%, hi hauria defensa, el que passa que defensa és una despesa que és una mica estratègica i per tant no té molt sentit prendre-la com una dada molt rellevant. I llavors doncs, hi haurien tota una altra sèrie de programes de despesa que ja tenen un pes que el grau de determinació que suposen del dèficit fiscal és molt més petit i estan agrupats en aquesta columna que diu altres. Per tant, tenim un dèficit fiscal que es pot considerar excessiu
I veiem que aquest dèficit fiscal, bàsicament, o un factor molt important, és pel mal finançament que històricament ha tingut la Generalitat. Res més i moltes gràcies.